És el nom model de... S'aprova a l'Ordenació Coberta demà. Creiem que la nova transformació de la ciutat de Barcelona va lligada a la tecnologia, a la innovació, als serveis avançats propi de lo que diem les ciutats intel·ligents, les smart cities. Crec que és molt, molt important ser capaços d'entendre que hi ha sectors estratègics nous de futur que ens poden ajudar a construir un model nou de creixement econòmic. Volem que aquesta ciutat sigui un paradigma de ciutat intel·ligent de futur i que lideri. Volem ser un referent, volem estar davant d'aquesta gran transformació, d'aquesta nova economia de la innovació urbana que ens apareix, que tenim nosaltres al nostre abast. Barcelona crec sincerament que ha aconseguit ser un referent en aquest àmbit. Som la capital mundial del mòbil. Se'ns va nombrar la primera capital europea de la innovació i avui dia Barcelona, quan la gent parla de Smart Cities, parla de Barcelona. Fem aquesta aposta per fer la Smart City Campus al Poble Nou. La primera peça s'obrirà properament a l'antiga fàbrica de Cal Alier, que l'estem rehabilitant. Una aposta de col·laboració públic-privada. Volem fer créixer aquest Smart City Campus de Barcelona. Desenvoluparem a Cal Alier el primer centre de prototipatge urbà del món, per tal que les empreses puguin venir a explicar i vendre al món les nostres solucions de ciutat intel·ligent. Cal Alier no és només una cosa que s'instal·la en un indret de la ciutat, sinó que això vol dir transformar també una part de la ciutat. Per això portarem a terme la urbanització d'acord amb els veïns per convertir Pere IV amb un nou eix verd, cívic i patrimonial de la ciutat des de Ciutadella fins al Besòs. Ens implicarem activament en la preservació del patrimoni cultural i industrial de Pere IV. Nosaltres calculem que els propers anys hi haurà uns 2.000 milions d'inversió en tecnologia a Barcelona i això genera creació d'empreses i creació de llocs de treball. Nosaltres calculem que més de 300 empreses, 10.000 llocs de treball, entre directes i indirectes, es poden crear a través d'aquestes noves tecnologies. I això és el que demano jo als electors, que creguin en aquest plantejament, que creguin que nosaltres som capaços de transformar aquesta ciutat, de fer-la anar endavant, de crear noves potencialitats econòmiques lligades a aquesta revolució del segle XXI. No vol dir donar l'esquena a la indústria, no vol dir donar l'esquena al comerç, no vol dir donar l'esquena als serveis, vol dir que les noves tecnologies estan al servei de totes aquestes coses, però per sobre de tot, les noves tecnologies el que han d'estar és al servei de les persones.